Bon dia, París! Quin dia tan meravellós! Un cop més, un any més. Avui és el Festival dels Bufons. Com m'agradaria poder assistir al festival. Crec que aquest any li demanaré al meu amo. En bones paraules segur que ho entendrà. A veure, amo, senyor Frollo, ministre Frollo, no, amo. Amo, crec que després de 20 anys ha arribat el moment de poder prendre les meves pròpies decisions i... Oh, no. Mai aconseguiré trobar el valor suficient com per dir-li tal cosa. Ell odia aquesta festa i tots els que hi participen. No podria fer-ho mai. Sóc un covard. No, i 1000 vegades no. Però per què no? Si podria ser revolucionari. Jo tampoc ho veig, Víctor? Tu tampoc, Clement? T'imagines com podien canviar els costums a tot el món? Amb què, Víctor? Amb 4 alls i un rajolí d'oli? Doncs clar que sí, i l'anomenaré all i oli. I la gent la posarà al pa, al pollastre, a les patates fregides. Però què dius? Qui seria capaç de fer una cosa així? Germà Víctor, no t'hi trenquis més el cap. Això ja està inventat, ja ho diu aquí, ja ho feien servir els romans. Quasi. Tu què en penses d'això? Quasi. Què té aquest ara? Perdoneu, de què estàveu parlant? Ho sento. Ai, quasi. Què estaves pensant? No, res, jo en realitat... És igual, nois, no té importància, de veritat. Què li passa? Què té? Què li passa? El dia de... el que de cada any. Avui és el dia dels bufons. I el noi... I segur que vol assistir-hi. Esclar, m'agradaria molt poder estar a prop de la gent. Però quasi aquí estàs bé. Ho pots veure des de la torre i... Esclar, veure. Però a mi m'agradaria sentir, encara que només fos per un cop, el que significa estar allà baix. Però ja saps què pensa de tot això, en Frollo. Germà Clement, si continues per aquest camí, jo mateix acompanyaré el noi allà baix. Però és perillós i no sabem com podria reaccionar la gent. El nano té ganes de sentir noves sensacions. Esclar, podria amagar-me sota una capa? Sí. Assistiria al festival i un cop hagi acabat, tornaria aquí. Ni tan sols el meu amo sabria que he assistit al festival. Quasimodo! És que vols assistir al festival. En què estaves pensant? Tu no veus que... El noi té dret a conèixer el món que li envolta. Hugo, vell amic, series tan amable de deixar-me un moment tot sol amb el noi. L'educació de Quasimodo és molt important, recordes? I vosaltres dos, què feu aquí parats? Fora! Maleducat! Quasimodo, fill, tu no veus que assistir al festival és perillós? Però, amo, vos hi assistiu cada any. Sí, però jo haig de fer com a autoritat. No pensis ni per un moment que en gaudeixo estar envoltant d'aquella xusma en una festa tan miserable. Quasimodo, fill, què és el que t'he explicat de la gent gitana que viu a París? Que són gent dolenta, lladres i ganduls, que només saben guanyar-se la vida amb l'estafa i el crim. Correcte. Bon noi. I aleshores com creus que podria protegir-te si no et quedes sempre aquí? No podríeu. Aleshores, què penses fer aquesta tarda? Amagar-me aquí és el més segur per tots. I no oblidis mai, Quasimodo. Aquest campanar és el teu refugi i aquí no et pot passar res de dolent. Recorda-ho. Sí, amo, ho recordaré. Gràcies, vos sou comprensiu i caritatiu amb la meva deformitat. Notre-Dame és la meva llar, m'ha vist créixer i plorar. Les finestres són els meus ulls, sóc un covard. Veig la gent passant pels carrers, ells caminen contents. Els observo i els veig parlar, vull ser com ells. Vull ser lliure, vull marxar, conèixer la gent, estar al seu costat,
Vull ser lliure, vull sortir, viure a la gran ciutat. Aquí dins em sento atrapat, dins d'aquest lloc sagrat. Però ara penso és el meu moment, haig d'escapar. Vull ser lliure, vull marxar, conèixer la gent, estar al seu costat. Vull ser lliure, vull sortir, viure fora d'aquí. No hi ha fronteres cap a la llibertat. Jo sóc un home, vull decidir. Ningú d'ells em coneix, tinc molt per descobrir. Ja no m'aturaran, el món m'està esperant, esperant. Vull ser lliure, vull marxar, conèixer la gent, estar al seu costat. Vull ser lliure, vull sortir, viure fora d'aquí, viure a la gran ciutat. Quasi. Amic meu, no deixis mai que ningú trenqui els teus somnis. Amb respecte i confiança podràs fer tot allò que et proposis. Si vols assistir al festival, fes-ho, sense por. Ànims, Quasi. Gràcies.